Què tal, com estem? Arriba el moment ja de parlar d'intel·ligència artificial. Ho avisàvem el dimarts, eh? Ho avisàvem el dimarts i avui és el dia. Una intel·ligència artificial que utilitzem per moltes coses. Sí, absolutament. No para, no para, cançons xorres, fins a dibuixos, gràfiques, a crear persones que no són reals. Sí, la majoria de coses són així com de divertides, no? Però hi ha coses sèries, com per exemple el ChatGPT, que et pot salvar de moltes coses. Tant et fa una carta a ta mare, al teu amor, una entrevista, una cançó, fa el que tu vulguis. Doncs t'ho fa el ChatGPT. El teu amor fa una carta, sí? Fa una carta cap al teu amor. Tu li dius, vull una carta per al meu amor que porto 10 anys amb ell i avui és el nostre aniversari. Uah. I et fa una carta. Però són coses boniques, no són retrets, perquè 10 anys hi ha... Coses boniques, coses boniques. Des que et vaig conèixer... Home, de bona idea, no em veig que la carta de l'amor. Anem a parlar d'intel·ligència artificial amb una divulgadora, amb una experta. Ella és Laura Rodríguez. Què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Bé, jo ets autora de Antes muerta que analògica, un llibre meravellós. Està a punt de sortir Antes muerta que sin IA, sense intel·ligència artificial. Premi Dona TIC a la divulgació. Felicitats, eh? Gràcies, molt contenta. Anem a parlar d'intel·ligència artificial. Abans que res, però, la primera pregunta, la pregunta de totes les preguntes, que començarem amb aquestes imatges. Ja està, ja està. La intel·ligència artificial arribarà a tenir consciència de si mateixa i decidirà que l'espècie humana és sobrera i que, escolta, agafo el comandament jo, que esteu malbaratant tots els recursos naturals del planeta Terra i que l'esteu fent malbé, o això és possible o no serà... Pot passar un Skynet el dia del judici final, per exemple? Esperem que no. És a dir, a hores d'ara no. A hores d'ara no. I, per tant, hem de posar tots els recursos possibles perquè això no passi. Perquè això no passi. Exacte. Perquè, així d'entrada, per començar, ens podries explicar què és exactament la intel·ligència artificial? La intel·ligència, per dir-ho de manera molt, molt senzilla, com m'agradaria a mi que m'expliquessin què és això, bàsicament és prendre decisions automatitzades sobre unes dades, és a dir, aconseguir posar una fórmula sobre unes dades que faci que aquestes decisions siguin automàtiques, que poden ser tan simples com encendre o apagar una llum, si hi ha llum o no hi ha llum. D'acord. Poden ser tan útils com que la rumba de casa teva escombri o no escombri en alguns llocs, i poden ser tan sofisticades com aquestes que tu has dit, que esperem que no sigui així. Això per sofisticar, ja, per sofisticat existeix la Meca, no? Que diu que és el robot més avançat del món. Cap on ens està portant la robòtica? Mira, aquí la tenim. Aquí a... Bueno, la robòtica ens està portant per poder automatitzar moltes de les tarees que fins ara. Fins ara automatitzàvem amb aquelles tarees que eren d'esforç físic i ara podem automatitzar inclús tarees que són intel·lectuals. Que aquest és la gran revolució de la intel·ligència artificial generativa, no? Sí, perquè pots entrar en algun lloc i, escolta, el que deia la Paula, fes-me una carta d'amor, fes-me una entrevista d'un programa, per exemple. Sí. Sí, jo tinc una amiga que ho explica molt bé, que diu, bueno, ara parlem d'intel·ligència artificial com de tot, no? I això és com la medicina, hi ha diferents especialitats. Ah. No és el mateix un cardiòleg, un estomatòleg, un dentista, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, amb la intel·ligència artificial és el mateix. Hi ha diferents tipus d'intel·ligència artificial que són aplicables a diferents tipus de coses. Bàsicament, aquesta automatització l'estem aplicant pràcticament a tot. Pràcticament. Amb tot, eh? Amb tot. I cada vegada n'hi ha més. Ara, què ens sorprèn? Que la intel·ligència artificial generativa, que és aquesta que parla el nostre llenguatge, és a dir, fins ara, qui parlava el llenguatge de les màquines era el que sabia programar i sabia parlar en codi, i sabia parlar en codi binari, d'uns i zeros, no? Sí, sí, sí. I sabia el codi de les màquines. I ara és al revés, les màquines han après el nostre llenguatge i ens parlen amb les nostres paraules, i això és el que ens sorprèn moltíssim. Hi ha límit? Hi ha un límit amb això? Se'ls ha de posar límits amb aquestes màquines? Per exemple, amb aquests humanoides, aquests robots de caire humanoide, es diu que, vaja, se'ls està preparant perquè ens cuidin, per exemple, no? Que seran cuidadors. Ja n'hi ha, ja. Robots cuidadors. Però ens poden fer mal algun dia? O ens hauríem de... Per les tres lleis d'Asimov, no? Que un robot no pot fer mal a un ésser humà. Exacte. A mi em preocupa més qui controla les màquines. Qui hi ha al darrere, eh? Sí, a mi em preocupa més les persones.
perquè ara mateix és així, és a dir, tu una de les tecnologies més antigues potser és un ganivet, i amb un ganivet tu pots matar algú o pots tallar... El 99,9% de les persones el fem servir per tallar certes coses de manera útil. Carn, pa, peix... Exacte. Mm. Aquí la diferència és la potencialitat d'aquesta tecnologia, no? És a dir, un ganivet doncs és un a un, i aquesta tecnologia tu pots matar algú des del sofà de casa teva a quilòmetres de distància només pitjant un botó. I aquesta és la diferència. Però bueno, això també amb l'energia atòmica era una mica el mateix. O sigui, és una energia amb gran potencialitat per fer certes coses, però utilitzar de manera nefasta pues, té les seves conseqüències. I són els humans, no la tecnologia. Són els humans, no la tecnologia. Hi ha alguns humans que s'han enfadat per la tecnologia, si no... Bueno, el món està enfrontat per la tecnologia, ara mateix. El que li han fet un Terminator és el Bad Bunny, que li han agafat una cançó amb intel·ligència artificial sí, i han fet una cançó que és un ostatge que a mi se m'ha enganxat molt. No, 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 amb el Daddy Yankee i en Justin Bieber, que a més a més les veus són d'ell. És fascinant com es poden agafar les veus d'aquests artistes, no? I les fas anar per on vols. És la clonació digital. Això sí que, evidentment, totes les utilitzacions de la tecnologia s'han de regular d'alguna manera, o sigui, s'han de filtrar. Però això és com tota la vida, no és la tecnologia en si, però jo sempre ho explico. La mateixa tecnologia de reconeixement facial la pots fer servir per detectar el càncer de mama, i ens sembla molt bé, o la pots fer servir per detectar les dones que porten el vel a Iran i castigar-les. Llavors, la tecnologia en si no és ni bona ni dolenta, sinó és la seva aplicació, i això és el mateix, no? El fet de clonar digitalment la teva identitat, la teva cara, la teva veu, qualsevol dels teus rasgos, això no hauria de no poder-se fer sense el teu consentiment. Exacte. O com deia una de les cantants que li van clonar la veu, va dir, bueno, vale, feu-ho, però pagueu-me els royalties corresponents. De lo que això genera, claro, no? Claro. L'altre també és practicar necrofília, com és el cas de Freddie Mercury, que li fan cantar des del Thriller de Michael Jackson, aquí ja són dos coneixos, o Waka Waka de la Shakira, que llavors ja el resultat és bastant espectacular. Totalment. La veu d'ell. És la veu de Freddie Mercury. Totalment, han clonat la veu i, bueno, ara... Això, hi ha diferents perills. Mirant-ho per la part negativa, que és la desinformació... Per què? Jo sempre dic com és possible que la intel·ligència artificial hagi aconseguit una de les poques coses que és reunir a tots els líders del món en un temps rècord. Per tant, vol dir que les seves conseqüències, les potencialitats en quant a la democràcia, en quant a... Suplantació de persones ja mateix. Pots fer que un president mati una persona i no sigui ell, però... Exacte. Pots generar les imatges conforme... Exacte. O sigui, això ha aconseguit en temps rècord reunir els principals líders del món per l'impacte que pot tenir. I l'altre és a la feina i a l'economia, com afecta la intel·ligència artificial o com ha d'afectar? La pregunta que ens fem tots, no? Aquesta intel·ligència artificial destruirà llocs de treball? Sí, en crearà uns altres, perquè és el que dius, que darrere aquesta intel·ligència artificial hi ha d'haver persones, hi ha d'haver programadors. Ha d'anar així, això? Sí, bueno, tots els estudis, ja fa molts anys, que hi ha molts estudis que diuen que hi haurà un recanvi en les feines, no? Un recanvi vol dir que algunes, o en part, o algunes tasques que es fan amb aquestes feines se distribuiran i d'alguna manera se'n crearan de noves. El problema aquí és que qui es quedi sense feina o aquests tipus de feina que d'alguna manera es relevaran per altres, no és el mateix col·lectiu de persones. O seran capaces aquestes persones de reinventar-se i formar-se en les noves professions? Aquest és el repte. Si no, el problema que pot haver és que hi hagi un decalatge en el temps. I això és el perill que hi ha. Més que en si la generació neta de treball. Que la generació neta de treball probablement serà positiva. Serà positiva, eh? Perquè on som ara? En la intel·ligència artificial, en quin punt dels últims 20 anys seria comparable? Diu que això estem com quan van començar les .com o els aplicatius. Estem en aquest punt amb la intel·ligència artificial o està molt més avançat ja això? Sí, estem en el punt de com el que és a l'internet. Hi ha gent que als anys 90 ja la tenia, però era un reducte de gent molt petit, no? D'alguna manera. I primer va començar amb les empreses, després va començar fins que es va democratitzar. Doncs ara estem en el mateix punt amb la intel·ligència artificial generativa, que s'ha democratitzat de cop. I la diferència és que s'ha democratitzat en un temps rècord.
És a dir, el ChatGPT és l'aplicació de la història de la humanitat que s'ha adoptat més ràpidament. Què ho ha fet possible, això? Perquè era obert i tothom s'ha posat allí a jugar? O... Bueno, era obert i d'alguna manera pues, les xarxes socials, com que ens connecten a tots, han fet amplificar el missatge de manera molt ràpida. Mira cap aquí, mira cap allà, ara cap aquí, sí. Cap allà. I tenim autèntics divertimentos, eh? Vull dir, hi ha gent que s'entreté a fer unes coses, vull dir, amb gràfics, per exemple, tenim imatges de gent que s'entreté a fer unes... aquí tenim, per exemple, què passaria si gent ultrarica del planeta anessin a petar o haguessin crescut... Aquesta a mi m'agrada moltíssim. El papa, ei! M'estranya que el papa no hagi sortit amb algun moderat d'aquest tipus. O d'altres són art pur i dur generat per intel·ligència artificial directament. Totalment. De capa i espasa i fantasia, o també n'hi ha de superherois, com per exemple una versió... blanca, clara, de Batman, no? Aquí el cavaller oscuro, el cavaller fosc, justament, és una altra cosa. Però fixa't que és la combinació entre la imaginació d'una persona de dir vaig a crear això i l'eina, que és el nou pinzell d'aquest segle XXI. Seria un pinzell, l'hem d'entendre com un pinzell. Jo crec que sí. Bueno, en el cas de generar imatges i això, és com un nou pinzell. És un nou pinzell democratitzat per tothom. M'agrada molt aquesta reflexió. Sí. No? Sí, i els límits, el que deies, quan agafem les imatges del qual es treballem amb intel·ligència artificial, existeix alguna legislació, per exemple, sí. per exemple, per Bad Bunny o fins i tot altra gent que els agafen la veu i els hi comencen a fer borrades? Sí, sí, totalment. Vull dir, a part de la llei de protecció de dades, que és important, ara a nivell d'Europa es va aprovar fa no gaire la AI Act, que és el reglament sobre intel·ligència artificial, i també n'hi ha d'altres que complementen la llei de mercats digitals, hi ha una sèrie de normatives que a nivell d'Europa i altres en altres llocs del món, ajuden a posar un marc legal sobre tot això per protegir, evidentment, la integritat, la privacitat i d'alguna manera, les persones, no? Sobretot. Llavors, aquest IAC, per exemple, esquematitza quin és el nivell d'aplicacions en intel·ligència artificial, quin és el seu risc. No? Hi ha algunes que són del risc, per exemple, les que s'apliquen a l'educació són del risc. Per què? Perquè van als nens. Perquè van els nens. Llavors, aquestes són del risc en el sentit de que s'han de dissenyar d'acord amb uns paràmetres i d'acord amb una normativa, per dir-ho d'alguna manera. Sí. A partir d'aquí, els reptes ètics ja els estem plantejant, no? Quins reptes ètics ens planteja la intel·ligència artificial. A nivell tècnic, falta recorregut encara per desenvolupar, encara es pot desenvolupar més aquesta intel·ligència artificial? I s'ha calculat o pot arribar a tenir consciència de si mateixa aquesta intel·ligència artificial o això és una cosa que no arribarà mai? Pregunto. Bueno, aquí hi ha dos vies de pensament, no? Hi ha una que li diuen la paradoxa de Moravec, que diu que no, que això no passarà mai, i després hi ha altres que diuen que sí, que arribarà un moment en el qual la intel·ligència artificial o els desenvolupaments, més que la intel·ligència artificial, els desenvolupaments, arriba un moment que els propis algoritmes puguin tenir consciència de si mateixos. I aquest és el Terminator que tu és has risc, dibuixat. És el risc que podríem córrer. Sí, però bueno, jo crec que abans que arribi això doncs ho desendollarem, no? Esperem. Esperem. Jo sempre hi ha algú que vol jugar a ser Déu, però... Sí, exacte. Aquest és però és algú, és una persona que vol jugar a ser Déu. No és una màquina. No és una màquina, és algú que li pot començar a enxufar allí. No, bueno, això ho deia la famosa frase del Putin, és que qui domina la intel·ligència artificial dominarà el món. I això és el que jo explico no en sentit del Putin, que és el sentit del poder, sinó en el sentit de l'empoderament, de dir, ens hem de formar amb totes aquestes tecnologies per tenir suficientment criteri com per discernir per què les podem aprofitar, que ens serveixen a la nostra vida i no crear analfabets digitals. Bueno, ara saludem a la Paula, que ens ha preparat cosetes també, com sempre, la Paula Jansà. Abans, però, sí que m'agradaria explicar-vos que una part important d'aquesta entrevista, com l'he generat? Amb el ChatGPT. He generat amb el ChatGPT directament. Aquí tenim la prova, aquí tenim aquest vídeo, conforme s'ha generat aquesta entrevista. Va, a veure, vinga, entrevista. Com ho vaig posar, això? Escriu una entrevista sobre intel·ligència artificial. En català, eh? I en clar català, sí, escolta'm. Sí. Escolti-me, iau, pam, li dones el rètol. Una de les coses que fa... Entrevistador, entrevistat, joder.
és traduir, i això és brutal, perquè les poques fronteres que teníem, que una era entendre'ns entre nosaltres amb el llenguatge, acaben de saltar pels aires. Però això ens endropirà la ment, o és una eina més? Perquè, clar, això... Jo crec que no, jo crec que és una eina més. Que, la tentació que... és, mira, a partir d'ara les entrevistes que me les faci el ChatGPT, saps? Bueno, però tu faràs altres coses. O sigui, el ChatGPT funciona si tu saps el que li has de demanar, si tens prou criteri com per dir-li el que... I això és una cosa. I l'altra cosa és que aquestes màquines d'entrada no tenen la informació del context que tu pots tenir com a persona. I per tant, sempre hauràs de modelar. En el sentit de que no saps si aquí en aquesta sala està passant això, si jo reacciono d'una altra manera, sí. Tu sempre li donaràs la volta. Em quedo amb aquesta reflexió, A veure, de seguida saludem a la Paula Jansà, tornant de publicitat. Fins ara. Seguim amb el foli d'aquest dijous amb intel·ligència artificial, amb Paula Jansà. Què ens has preparat, Paula? Ah, us he ficat a prova. És que saps que m'ha agradat. És que m'ho diu en plural, jo li deia, però no, sí. La convidada, ella. No, a tots dos. Sí, sí. Principalment amb ella, no? Ja però a tots dos. Sí, en aquest cas, estàvem parlant no de tot el que es pot fer amb intel·ligència artificial. A mi una cosa que em deixa fascinada que són les imatges. Llavors, us he posat a prova i llavors compararem imatges reals amb imatges que estan fetes a través de la intel·ligència artificial. Home, això és un... És un repte, total. Un putadón, no, us he de dir que hi ha algunes... Bueno, ara les anem veient, ¿vale? Però hi ha algunes que són més assequibles que altres. Hi ha altres, de veritat, que estan molt currades i que costa molt diferenciar si són reals o no són reals. Va, Ruchi, punxa'ns la primera. Va, anem. Això és una apassionant posta de sol amb un far, ¿vale? Això és el primer paisatge i tenim un segon paisatge que és... aquest. D'aquestes dues imatges, quina creieu que està feta amb intel·ligència artificial i quina no? Va, jo diria... Jo diria que aquesta. Aquesta. Aquesta és amb intel·ligència artificial. Serà que no? No, sí. Ah. Exacte. Aquesta és la que està feta... És l'aigua, que no acaba... És l'aigua, no acaba de quadrar. Hi ha alguna cosa... Exacte. Hi ha altres imatges que no, però aquí no sé si són les tonalitats o hi ha alguna cosa que et fa saber que no és real. Però et dic una cosa, si no et pregunten si és una imatge generada, potser la dones per bona si no t'ho diuen, si no et fan estar al cas. Sí, jo sense ulleres la donaria per bona. Sense ulleres. Són del lap. Anem a la següent. A mi la següent us he de dir que tothom qui li ha preguntat hi ha hagut moltes confusions. Sí, hi ha confusió, vinga, va. Sí, és sobre cotxes, va? Llavors tenim aquesta foto d'un cotxe... Que així com a tort, no? Sí, representa que està en un polígon, en un fons així blanc. Polígon, i hi ha un segon cotxe que, en canvi, no el tenim en polígon, sinó que el tenim en un fons així com de desert. Quina creieu que és real i quina creieu que està feta amb intel·ligència artificial? Jo diria que la intel·ligència artificial deu ser aquesta. Com no sigui un nou model de port, això 4x4, això és... Jo diria que l'altra. L'altra? Tu diries que l'altra és intel·ligència artificial. Veus? Jo hagués apostat com l'Àurea i diria que aquesta és intel·ligència artificial. Però no! No! Tens raó tu, Jordi, i és l'altra. O sigui, l'altra és intel·ligència artificial. Sí, aquesta és la real... Exacte, i aquesta és la que està feta amb intel·ligència artificial. Va. Però tu saps per què aquest cotxe no et sona. Però digue'm que no està ben feta aquesta imatge. No està, conya, no. És una passada. Està molt ben feta. Mita! Ai! Sí, aquesta es nota una mica més. Llavors hi ha aquest perrete. No, que moni! Sí, i si no, hi ha un altre gosset, que ara el veurem, que és aquest. Aquest és el real. Clar, aquest sí que es nota més. He de dir que me n'he donat amb aquestes imatges que quan són elements molt de prop es nota molt més, evidentment, que hi ha aquesta... Són els peletes, els pèls de la cara, que no acaben d'estar... Que no saben... Però s'hi acosten, insisteixo, si no ens preguntessin o no penséssim si són o no, crec que... Estan molt, molt ben fets. D'aquí poc no podrem distingir, aquest és el problema. Va, anem a la següent. Quina por. Que és sobre mòbils. Tenim un iPhone amb un fons gris i tenim un iPhone amb un fons negre. Hi ha una que és intel·ligència artificial i l'altra que no. Hosti... Va, digues tu, Àurea, que jo sóc un poc xancla. Jo crec que aquesta és la bona, crec. Tu creus que aquesta és la real? Sí, però no n'encerto ni una. Jo diria que aquesta és l'artificial. Molt bé, Jordi, aquesta és l'artificial. Aquesta és la intel·ligència i aquesta és la real. Us he dit que això és un mòbil fet amb una foto, amb un fons normal i corrent, vull dir que... L'has fet tu? No. Ah, no, mira. Després, quan acabi, us explicaré d'on és aquest quiz. És bé. Va, més fotos. Va. Traiem ja els gossos, els gossos i els cotxes, anem amb l'Empire State Building de Nova York. N'hi ha un que és real i hi ha un que és fictici. Quin és quin? És que ja no sé, perquè com que no n'encerto ni una... Aquesta
Jo et diria que la de la dreta... Jo he triat, eh? Jo he triat. Dreta què és? Fictícia, jo diria. Jordi? Em sumo amb ella, eh? Sí. Doncs no. No? No, no. La real és a la dreta i la fictícia és el Lilot. Sí, sí. Podria ser el plató aquí, eh? Podríem fer el plató... Sí, sí, la real és aquella i aquesta és la fictícia. Clar, jo m'ho imaginava pel cel, no? Perquè és molt... Però... No. És que és... No, perquè el cel pot ser que sigui colorat. Però és pràcticament... O sigui, és que sí. Sembla molt. No, fa por, fa por, fa por. Sí. Bueno, perquè de fet les fictícies estan basades en imatges reals, llavors... Sí. En el fons és una evolució d'una imatge real. Següent, va. Enganxa molt això, eh? Jo crec que... Sí. Escriuen el programa... Va, aquesta és fàcil. Aquesta és fàcil perquè... Bueno, és una mica el que us explicava jo abans. L'efecte aquarela, no? A veure, què? Quina és fictícia i quina és real? Jo tinc un truco. Quan surt gent, com que no l'encerten amb els dits de la mà, sembla que posen mans de sis dits i coses així. Sí, i les cares. Les cares, veus aquella cara que està molt deformada? Exacte. És que aquesta és més fàcil perquè es veu molt de prop. Aquestes cares, si les veus de prop, es nota que no són... És com si agafessis una foto i li posessis allò FX, filtro, aquarela, no? Es nota molt amb les imatges, així tan de prop. El motiu no el sé, però sí que és veritat que quan surten imatges humanes, els dits no acaben d'encertar. I mira que és relativament fàcil de dir. Una persona té 5 dits a cada mà. D'aquí 10 anys ens mirarem aquest programa, Déu vulgui que siguem, i segurament això ja serà... No superarà, estarà superadíssim. Va, aquesta següent també és complicada. Potser estarem fent el programa tu i jo, però no serem tu i jo, sinó que haurà generat presentadors amb intel·ligència artificial. Ara anem amb càmeres robòtiques, llavors ja anirem amb presentadors robòtics. Amb els programes virtuals, sí. Va, són dues cases. Dos urbanitzacions vistes des de dalt. Aquesta és la primera i aquesta és la segona. Quina creieu que és real? Hosti, me cago en l'o. A veure... Torna enrere, Rutxi. Sí, Rutxi, perquè això... Perquè aquesta crec que és... Aquesta és una... Jo diria que aquesta és la real i l'altra és la fictícia. Aquesta és molt sintètica, aquesta. Sí, no? Però jo el que em... Estan treballadetes les llums, però sí que té una pàtina, no? Com de pessebre, d'allò, com es diu, gest artificial. Bé, va, jo diria que l'altra, va, perquè si no diré que... Aquesta és la real. Aquesta és la real. Aquesta és la real. Sí, sí. No, jo... No noto diferència. Per molt que me la miri, segueixo sense veure i... Qui em costa més? Va, anem a les últimes. Aquesta que ve ara és molt fàcil. Som-hi. Extremadament fàcil, perquè és el que dèiem, no? Amb cossos molt de prop, encara hi ha... Tu li demanes una intel·ligència artificial que et faci una persona musculada i te la fa. Extremadament musculada, definida, perfecta, una cosa irreal. Aquest és un problema de la intel·ligència artificial, que són els biaixos, que com que... Pren de base la informació que té, no sé d'on t'ho has tret això, però normalment fan scrapping d'internet i llavors a internet hi ha tot l'idealitzat. Llavors, clar, aquest és un problema molt gran. No, no ho deia per la sua de l'avantbraç, té un punt estrany. Però se li marquen les venes i tot, és increïble. Va, el següent són DJs. I tenim per una banda aquest DJ, que podria ser real o fictici, i tenim també aquest altre. Quin creieu que és real i quin creieu que és fictici? Jo sempre miro les mans. Ja hi tornem. Sí, fixa't. Aquest és fictici? No, l'altre. Ah, sí? Aquest està així. A veure l'altre. Fixa't la mà. Ostres, ara que ho dius sí que sembla que tinc una mà molt rara. Sí, aquest és el fictici. En sèrio? Aquella mà, fixa't la mà dreta. La manita. Però d'aquí a la última. No podrem distingir. Aquesta última, més com l'Empire State, com tot això, a mi no l'he trobat. Ens peta el cap, eh? Ole! Tenim el pont aquest típic. San Francisco. I tenim aquestes dues fotos. Aquesta la fa al sota. Aquesta és la falsa per què, Jordi? Per l'aigua, potser, no? Aquesta part de l'aigua... A veure l'altre, podem veure l'altre? Falta Alcatraz. Alcatraz. I aquesta és la real? Jo crec que aquesta és la que té Alcatraz, fixa't. M'està patant el cap aquí, eh? Clar, és que les dues estan amb un fons totalment blau. Està tot com molt estilitzada. Tot molt idíl·lic. Sí, molt estilitzada, això. Aquesta està més ben lograda, com a mínim. Sí, aquesta és la real. Aquesta és la real. Igualment, sembla generada per computer. Sí, però Alcatraz, l'altra no. Aquesta és la real, però estan molt ben aconseguides. Aquest quiz és un quiz que he trobat en una pàgina web que es diu Chataka, que fa moltes coses d'interacció.
i vam preparar un quiz que era això d'adivinar imatges reals, imatges fictícies. Jo us he de dir que vaig fallar moltes perquè hi havia moltes que no les veia per al lloc. Costa, costa. Sí, sí. Us sembla si fem petita paradíssima i anem a agafar la tablet i a veure què podem veure d'aplicacions d'intel·ligència artificial. Va, agafem la tablet. Vinga. Paula Jansà, una tablet, i l'Àurea Rodríguez. Què passarà aquí? El que volíem fer, no, Àurea, és una mica explicar algunes aplicacions més enllà del ChatGPT, que tothom el coneix. Aplicacions que són gratuïtes, si t'inscrius amb el teu correu o el que sigui, jo m'he inscrit, la podem veure. Les dues aquestes aplicacions, tant Replica com Cookie, m'agrada molt el nom de la segona, es poden crear avatars i pots parlar amb ells, no, bàsicament? Sí, bàsicament, bueno, és com crear la teva figura amb un avatar, i la de Cookie pots parlar amb ells, interaccionen, inclús t'expliquen acudits, si vols. Vull dir, és un chat, són chatbots, que li diuen, que són robots conversacionals en els quals tu pots interaccionar, i aquest en concret t'explica acudits, o sigui que el qual està molt ja bé. Ja el tenim. Ja el tenim. I llavors jo us volia recomanar una aplicació que vaig estar xafardejant. No és ni aplicació, és... Et guardes un telèfon mòbil al teu telèfon, sí, i llavors per WhatsApp el trobes. Es diu Transcript.me. Vale? També està el Telegram. Llavors tu li envies un àudio i tot el que li has explicat per l'àudio t'ho escriu amb un text. Oh. Que això crec que és una meravella a l'hora d'optimitzar recursos, quan a vegades nosaltres, que fem moltes entrevistes, has de transcriure tot el que t'expliquen. Sí. I vinga, picar, i vinga, picar. I llavors també té l'opció de... Dos opcions molt bones. Un, fer-te un resum, com una sinopsi de tot el text. I dos, traduir-t'ho en l'idioma que tu vulguis. Totalment. I m'ha semblat molt interessant perquè vaig pensar... Per optimitzar feina, crec que va molt bé. Què me l'has d'explicar? Que he de moderar una taula d'honor i després volen que faci un article? Veus? Pues, la taula d'honor està resumida. Ja, i tot transcrit. I com a mare, t'he dit que aquesta i altres que són semblants, hi ha una que es diu Lucía, que fa exactament el mateix. Ah, Lucía. Per quan els teus fills t'envien tot aquest missatge, que dius, ara no et puc sentir perquè estic en una reunió o alguna cosa, te'l tradueixes amb el contacte del WhatsApp i te'l tradueix. Si tu tens allà escrit, pots llegir-ho. Ah, molt bé. No pots escoltar l'àudio, però pots llegir un text tot el que t'han enviat. Això m'ho va explicar abans exacte, de sortir. Exacte. Doncs això per la gent que odia els àudios, que n'hi ha molta, sí. Una meravella. Molt bé. Àurea, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i apropar-nos una mica més en aquest món, que és tot un misteri per la gent comú. Sí. Hem d'aprendre tots. Sí, sí. Però després ara t'expliques uns 4 apps més que ens... Ah, això mateix, ara t'explicaré. Fins la setmana que ve, eh? Fins la setmana que ve. La setmana que ve... Amb una vident, eh? Sí, vident i ornitòlegs. Parlem dels ocells, que brutal. També em ve molt de gust a mi. Brutal. Farem una excursió... I ja quan et vaig dir que parlaríem amb ornitòlegs, m'ha començat a enviar sorolls d'ocells. I dic, ja veràs la setmana que ve. La setmana que ve, dimarts evident i dijous els ornitòlegs. Ha quedat clar. Àurea, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Adéu. Sí, sí, visto.